estem tristos, eh, decepcionats eh, per l'actitud del govern espanyol i si em permeten eh, parlaré del govern espanyol i del seu president eh, i no del Tribunal Constitucional perquè una altra de les coses que a mi m'ha sobtat és aquesta mena de fusió dels tres poders amunt. M'he quedat eh, francament preocupat que sigui el president del govern el que parla en nom del Tribunal Constitucional, que sigui el president del govern doncs, el que parla en nom del poder legislatiu. Eh, crec que davant d'una situació com la que tenim, això és el pitjor que es pot eh, fer. M'ha sobtat eh, la rapidesa. Eh, fins i tot eh, que el Tribunal Constitucional doncs, eh, amb una decisió molt jurídica determini eh, que és eh, més eh, necessari eh, tractar de manera immediata. Crec que és una decisió molt jurídica. Decidir que és més necessari, eh, a, o sigui, que és eh, més prioritari decidir en aquesta matèria, per exemple, que eh, per al que fa referència a altres eh, impugnacions que hi ha al Tribunal Constitucional en relació a drets eh, de persones. Potser fins i tot eh, eh, es derogarà la reforma laboral i no sabrem eh, què pensa el Tribunal Constitucional. Potser fins i tot millor, perquè tenir en compte que aquest president del Tribunal Constitucional es, es jutja i par doncs, amb la immensa majoria de les batalles polítiques que hi ha hagut a aquest país els últims anys, crec sincerament doncs, que la seva legitimitat, la seva autoritat moral doncs, està més que en entredit. Una vegada dit això, jo també he tingut la sensació de que eh, hi ha una dita eh, castellana que al campo no se le pueden poner puertas, que doncs, en aquest cas ve al pèl. No estem parlant d'una qüestió que es pugui resoldre amb una reunió a corre cuita d'un tribunal ni amb una reunió a corre cuita d'un consell de ministres. Estem parlant d'un poble que de manera majoritària vol decidir el seu futur. Ningú pot dir que vol ser independent perquè això és la pregunta que han de resoldre els ciutadans de Catalunya. I per tant, estem parlant d'un poble que vol decidir el seu futur. I quan un poble demostra el carrer com s'ha demostrat durant aquests dies i a les enquestes eh, a totes les enquestes d'opinió que hi ha una majoria altíssima de prop del 80% o depèn com de més del 80% que vol decidir el seu futur en tots els meus respectes això no es resol ni en sentències a corre cuita, ni en declaracions del president del govern, sinó que es, es resol en política. I, per tant, des d'aquest punt de vista, nosaltres mantenim íntegrament la nostra posició de que s'han de trobar les vies, s'han de trobar els camins perquè el poble de Catalunya pugui ser consultat i pugui decidir de manera lliure el seu futur.